L'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, i el síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, han signat un conveni de col·laboració mitjançant el qual es reforcen els serveis que el síndic ofereix a la ciutat. D'aquesta manera, l'equip de Ribó farà un mínim de 4 visites anuals a la capital del Bages i realitzarà un informe anual on es recolliran les queixes i les consultes tramitades. Fins ara, l'equip feia només una visita anual. Igualment, el síndic transmetrà a l'Ajuntament un informe en el que reculli la situació de les queixes i consultes que facin referència al municipi. Després de la signatura del conveni, el síndic de Greuges ha recordat que l'exemple de Manresa és la tendència que està seguint a Europa. A la ciutat no li costa ni un euro el conveni que acabem de signar. A més, jo vull dir-vos que és el que està passant a Europa. Jo en aquests moments torno a ser president de tots els defensors europeus per a l'acció en Congrés i el que aprenem és que a la majoria d'estats europeus hi ha aquesta mateixa figura del que estem signant i per tant hi ha una combinació d'expertís de l'experiència del defensor parlamentari amb la seva dimensió d'aproximació al màxim a les localitats o territoris com farem amb més esforç i amb més mecanismes a Manresa. Amb aquest acord, el govern municipal de Manresa desestima la proposta de creació d'un síndic local. Entre els arguments hi ha el fet que per al govern municipal el gruix d'activitat no justifica l'estructura necessària, que el síndic, d'altra banda, té la capacitat tècnica amb lletrats i adjunts especialistes en cada àmbit i que el síndic considera adequat crear la figura del síndic local només en poblacions de més de 100.000 habitants. En general, nosaltres estem satisfets perquè és un tema que s'ha dimensionat molt, si em permeteu l'expressió, i crec que al final la solució que s'ha trobat pel que queda de legislatura, per dir-ho d'alguna manera, i pel període de vigència d'aquest acord, doncs és una molt bona solució per la ciutat i pels manresans i les manresanes, i després, doncs, en un futur, cada decisió s'ha de prendre en funció de les circumstàncies i del moment, però pel que ens ocupa ara pensem que s'ha fet un pas molt interessant. Aquesta decisió, però, no ha agradat al Partit Socialista. El seu líder a Manresa, Felip González, ha fet arribar la queixa que ha enviat al síndic de Greuges per expressar-li el seu malestar per la decisió presa per l'equip de govern. Pels socialistes, la decisió s'ha pres de manera unilateral i passant per sobre de 2 acords del ple que de manera gairebé unànime acordaven la creació del síndic defensor de la ciutat de Manresa. Crear la figura del síndic local, que trobar la persona que ho fes, donar-li un local que sigui independent, una sèrie de tècnics per ajudar-lo, que tot això era molt econòmicament molt gran i que preferien arribar a aquest acord amb el síndic perquè el síndic de Greuges de Catalunya substituís aquesta figura a Manresa. Nosaltres pensem que en política tot és voluntat política i que si es troben diners per altres coses, pues, també es podien trobar diners per fer això, entre altres coses perquè és un compromís de tots, un compromís plasmat en 2 acords de plens que, per cert, no han estat revocats. El síndic de Greuges ha explicat que les queixes més freqüents dels ciutadans de Manresa estan en la línia de les que es realitzen arreu del país. I ha recordat que en els darrers temps i com a conseqüència de la crisi s'han incrementat les queixes relacionades amb drets socials. Pel que fa a la investigació que el síndic ha obert darrerament a l'Hospital de Manresa pel cas del jove mort per peritonitis, Ribó ha explicat que la investigació segueix el seu curs i que de moment s'ha demanat informació a totes dues parts. La Generalitat transgredint totes les normes espanyoles, no l'ha fet el govern de Catalunya.